tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola amics, què tal? Tiki-taki, tercer episodi. Aviam com anem avui. Avui tothom devia estar esperant, hòstia, ahir el Barça va guanyar, va fer un bon partit, avui el del tiki-taki no podrà fotre-li canya al Koeman. No, és veritat. No li puc fotre canya al Koeman perquè no hi era. Estava allà dalt fotent-se canapés i mamant whisky mentre anava a donar les ordres, que les va donar. Però comencem. Avui estic llegint els diaris, gran partit del Barça, les ràdios, els tres aquests que surten a Esport 3, grans jugadors de futbol, títols, Oriol Riera, Jofre Mateu, l'altre, com es diu, el Gerard Autet, grans jugadors, l'únic èxit que han tingut ha sigut ser entrenats per Schuster, un d'ells, els altres, què vols que et digui? Jo no els he vist enlloc. Però bueno, no els he vist ni en el FIFA, per començar. Doncs gran partit del Barça. Però contra qui va jugar? El Llevant va venir? Aquest era el Llevant que va empatar 3 amb el Madrid, que la segona part era tan infal·lible? Ahir el comandante Benítez es va quedar en el Férez Pérez, perquè té la marinera. Ahir el Llevant no va jugar. Sí, vam tenir la sort que els primers minuts, una jugadeta, una jugadeta de Serginho Dest, li dona al Memphis, provoca un penal, perquè el va provocar, vale, primer gol, molt bé. Segona jugadeta, Serginho Dest, bum, un passe, li passen el tronc aquest al lluc de cony, i la fot dintre, perquè si no arriba a fotre-la dintre ja és per matar-lo. O sigui, era un penal en moviment, més fàcil impossible. O sigui, vale, fins aquí, 2-0, molt bé, pim-pam, anàvem controlant, veiem els joves, veiem gran partit de Nico, gran partit de Gavi, molt bé, i veus l'alineació, i dius, hòstia, Ter Stegen, Mingueza, Piqué, Eric, Dest, Nico, Busquets, Gavi, i ara venen els problemes. Coutinho, que no me'n vaig enterar al minut 25, que jugava, perquè vaig xutar el tronc de Jong, aquest, perquè va fotre el golet, una gran jugada del Serginho Dest, i Memphis, Codro Depay, com li direm a partir d'ara, Codro Depay. Sí senyor, Memphis, corres molt, però tio, vas fallar cada pilota, que et vas guanyar, que a partir d'ara se siguis Codro Depay. O sigui, espavila. Vale, comença la segona part, veient que, hosti, el Barça la va tocant. Què la va tocant? El Llevant no hi era. Ahir, no va jugar. Ter Stegen va tocar una pilota perquè li va passar a Mingueza. Va haver un xut, em sembla, o dos, del Llevant en tot el partit. Bueno, sisplau, no ens en vinguem amunt, que el dimecres tenim el Benfica. Ja veurem si seguim amb aquesta línia. Si seguim amb aquesta línia, fantàstic. Però no recordem que era el Llevant. Ahir tots el que estàvem esperant era que sortís Ansu. I va sortir Ansu. 10 minutets, una piloteta i golaç d'Ansu. Molt bé. Però 5 minuts abans el senyor Koeman ja s'havia tornat boig. Què ens pensàvem que el Llevant era? El Bayern de Múnich de Müller, de Beckenbauer, aquest Bayern de Múnich o l'Ajax de Cruyff, Neskens, 4 centrals. O sigui, jo tinc aquí apuntat el que vaig veure. O sigui, vam acabar amb la defensa de Araujo, Piqué, Lenglet i Mingueza. O sigui, 4. Al mig del camp, Busquets, Nico, Gavi, després va entrar Demir, Riqui va substituir Coutinho i vam veure el Riqui que tenia ganes de fer. Va fer una jugada que s'hauria de fotre un gol. El Koeman s'ennuega. Devia estar amb la vidrera aquella cridant no, Riqui no lo quiero. I hòstia, va fotre la jugada, es va endur el defensa perquè l'Ansu pogués xutar. El De Jong era un estorb. O sigui, li van tirar una pilota per alt, diuen que potser és rematada a cap d'ell, no va saltar, va saltar així, i la va fotre. No va tocar. I la que no tenia que saltar, perquè l'altre es quedava sol, va i la remata. De Jong no sap jugar posicionalment, no serveix pel Barça, ja ho porto dient. Serginho Dest s'ha reivindicat per l'esquerra. Johnny Alba, que no. Busquets,
Ahir sí, però anaves ben acompanyat. Però jo tinc ganes de veure aquest equip amb Nico, Gavi i Ricky al mig del camp. Per què no? Ansu, Codro de Pai i Demir davant. Per què no? I a la defensa, Eric, Araujo, Mingueza i Dest o Valde. Si els tenim, només s'han de fer jugar. Només s'han de fer jugar. Però només demanem això, que els facin jugar. Ahir tothom esperava avui el Llevant va empatar 3 amb el Madrid, el Llevant té el comandante Benítez, aquest té el de Frutos aquest, que té més nom de botiga de fruita, de fruiteria, de mercat, que de jugador de futbol. Té grans jugadors. El Llevant no té una merda, parlant clar, no té res. O sigui, va empatar contra el Madrid, va ser sort, el Madrid li va venir una pàjara, però ahir no va competir. Ahir el Llevant semblava el Barça el dia del Cádiz o de la Granada. No va competir, no ens tornem bojos. No demanem a l'Anso ja titular. No demanem. No baixem la guàrdia. Koeman ha de fotre el camp. Ho sento molt. Potser el dimecres a Lisboa guanyem. Jo què sé, potser guanyem. És el Benfica, És la Lliga Portuguesa, o sigui, tampoc és el United. Però anem amb calma, intentem competir, treure un puntet del camp del Benfica, per què no? O sigui, empatant a fora i guanyant els 2 partits que tenim a casa potser ens podem classificar. Clar, o sigui, s'ha de guanyar al camp del Dinamo, en principi s'hauria de guanyar al camp del Benfica. I al camp del Bayern anem a jugar. Que guanyem, de puta mare, que no guanyem, pues mala suerte, però és així. Ara, no baixem la guàrdia, continuem amb la mateixa guerra. Koeman ha de fotre el camp del Barça. O sigui, ahir devia fotre l'ordre al final, va haver una mica de desgavell als últims minuts, durant tot el partit, quan enfocaven els de Movistar, la línia aquella que els hi foten el pedal aquella a sota, que semblen els jocs de Subboteo, no hi havia organització, hi havia un descontrol al mig del camp acollonant. O sigui, ahir Busquets no va córrer, és el que sempre diem, Busquets no ha de córrer, ahir Busquets no va córrer. I va jugar més bé. Però canviem ja Busquets, fot el Nico en aquest lloc. El Nico hi va fer un partidàs, Gavi va fer un partidàs. Demir li molesta De Jong, treu-li. A Coutinho, sisplau, foteu-lo fora, és que no serveix, amb aquella cara d'amargat que té. Sisplau, que no vas riure ni quan va marcar el gol al Depay. Clar, i el Codro de Pai, sisplau, afina la punteria, xato, ahir vas tenir 5, Sí, Piqué va fallar una molt clara, però ell és central, Ell és central, no oblidem. Sí, era més difícil marcar el 2-6 al Bernabéu que el gol que ahir només tenia que empènyer. La va cagar, bueno, però una cagada, però és que tu, Depay, t'hem comprat o t'hem fitxat perquè fotis gols. I no vas fotre gols, I sisplau, un toque no vol dir que t'hagis que caure, caus massa, Tu entrena amb el Dest per l'esquerra, intenta començar-te a posar cap al mig, o cap a la banda, però aclara't ja, Manso, no volem un embús, No volem un embús a la banda esquerra, perquè a la banda dreta, com estarà el tronc de Jong, que segurament farà jugar, o quan estigui recuperat Dembélé, si Dembélé centra, la podem tenir ben coberta amb Dembélé i Mingueza. Veieu quan no juga Sergi Romuerto com el Barça juga millor? Veieu com el Sergi Romuerto només molesta? Veieu com l'Alba només estorba? Ahir Busquets va fer un partit discret, però els joves, sisplau, ahir els joves van anar a pel partit i hem de fer jugar els joves. Feia molt temps que no celebrava un gol del Barça, des d'aquells famosos gols, aquell partit que es va jugar a Lisboa, no va ser? Amb el Bayern de Múnich, que vaig veure un empat, hem empatat i després ja ens van fotre 8, o sigui que cada pastoret fa ja molt temps que no celebrava un gol com el de l'Anso ahir. El de l'Anso era un gol de ràbia, de dir, aquí estic jo, i m'heu fotut el 10 per donar-me la pressió necessària i tota la merda que em fotreu a sobre perquè porto ara el 10, i jo aquí he arribat i mira, a la primera, cap a dintre. Senyors, cuidem a l'Anso, en calma, contra el Benfica, atenció, no hem de tornar-nos a majares, que el Benfica no és el Llevant. O sigui que anem amb calma i tampoc ens vinguem a baix si fem un bon partit i perdem. Ara, si fem un bon partit. Si juguem com el dia de Granada i com el Cádiz, no fotrem res. Si juguem com ahir, bueno, si el rival tampoc posa,
de la seva part, com va passar ahir, doncs fantàstic, fantàstic. Koeman, continuo dient-te, cap a casa. De Jong, Luc, cap a casa, perquè jo no soy tu padre, però et puc fotre una hòstia i per engegar-te al camp del PSV, ja directament. O sigui, que fot el camp, encara que no sigui ton pare, però jo t'ho dic, fot el camp. Coutinho, anda ja, casita, maco? Vés-te'n a caseta, continua amb les teves tonteries, amb aquella cara d'amargat, de pa, que em recordes amb un que jo conec, que és un perla, i res, que endavant, que força Barça, que m'encanta poder baixar el to d'aquestes xerrades que foto, d'aquestes reflexions que foto. I TV3, que ens importa una merda, la Lliga Francesa, sisplau, no la foteu més, que no la volem, d'acord? Doncs vinga, força Barça, el dimecres animar, que sisplau, que surtin els joves, que segurament ho faran millor que totes les mòmies que tenim allà al vestidor. I Ansu, mica en mica, xato, que ho aconseguiràs. Un petó per tots, força Barça. Ens veiem en el proper. Tiki-taki, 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 tiki-taki.